Bona nit. La falta de relleu generacional és el principal problema de les associacions de veïns. Avui parlarem d'una, però que ja ha aconseguit un grup de dones que tirin endavant el projecte. Torna la Festa del Foc a Cardedeu amb un dia ple d'activitats i amb la llegenda del Berro a la plaça de Sant Corneli amb el foc de la colla dels Diables de Cardedeu. I a esports parlarem del Vallès de Rítmica, que va pujar fins a 11 vegades al podi a la final dels Jocs Escolars Catalans que es disputaven a Amposta. Tot això i molt més al Cardedeu Informatiu d'avui. Comencem. Doncs comencem l'informatiu parlant del que serà el nou cap de llista per Esquerra Republicana de Cardedeu a les eleccions del maig de 2023. Aquesta tarda s'han fet les votacions i fa escassos minuts que s'han conegut els resultats i tenim a la Maria López en directe amb el que serà el nou cap de llista. Bona nit, Maria. Bona nit, Núria. Doncs sí, estem aquí a la biblioteca, a la sala de baix de la Biblioteca de Cardedeu, on s'acaba de celebrar aquesta assemblea amb la que Esquerra Republicana decidia qui serà el candidat per les properes eleccions municipals, on se celebraven aquestes votacions, aquestes primàries d'Esquerra Republicana. I ja tenim candidat d'Esquerra per les properes eleccions municipals. El tinc just aquí a la dreta, així que anem a desvetllar perquè, Joan Masferrer, enhorabona per aquesta elecció. Moltes gràcies. Gràcies. Com ha anat tot, com l'heu rebut i, d'alguna manera, cap on ens dirigim ara? Bé, encara queda un any per les eleccions, però teníem molt clar que això s'havia fet temps, des del moment en què l'Enric va decidir no repetir, i per tant l'executiva local va activar tot aquest procés per tenir clar doncs, qui començava ja doncs, una precampanya i qui ja s'orientava per d'aquí un any. El govern està governant, l'equip de govern té moltíssima feina segur, però almenys doncs, et posem a un any vista i crec que és la nostra obligació, doncs, que, com ara mateix com a partit més votat i que té l'alcaldia Cardedeu, tenir clar ja qui era doncs, el nou alcaldable i començar a treballar doncs, per fer aquest equip, per fer aquesta llista, per fer aquest programa. Els eixos són els eixos que ara mouen aquest govern, segurament seran els que mouen també el proper, segur que canviarem cares, canviarem idees, canviarem doncs, potser alguna manera de portar-les a terme i intentarem envoltar-nos doncs, de molta gent. Ha estat vingut dos anys de pandèmia, han vingut canvis i ara tenim l'obligació doncs, de fer un projecte que engresqui i de fer un projecte doncs, que assumi moltíssima gent i que d'alguna manera doncs, mogui aquests eixos, no? Els que ens mouen ja, és a dir, Cardedeu ha de viure una transformació social, el que ja es fa doncs, encara més, Cardedeu venen doncs, en temps de, també doncs, de inflació, venen temps difícils, les nota, hi ha temes doncs, que s'han de reforçar doncs, els serveis socials, la problemàtica de l'habitatge és cabdal, és prioritària, i tenen també doncs, coses que ja s'estan fent, s'han de reforçar, una transformació verda, tenim l'emergència climàtica al damunt, això hi hem d'estar sobre des dels municipis, una transformació feminista, que ja ho fem, o ja es fa, ja hi ha doncs, una política feminista, inclús fins i tot en els espais urbans, que són uns espais més destinats a cures, però també s'estan doncs, fent molts projectes que a vegades fins i tot ens avancem el que fa la Generalitat, i una transformació també democràtica, que la gent participi, no? Tot això, i sobretot sense oblidar doncs, amb qui som, no? Som Esquerra Republicana, fa 5 anys lideràvem doncs, un referèndum per la República, ha vingut una repressió molt forta, això tornarà, i tornarà des dels municipis, i per tant hi hem de ser-hi, i per tant doncs, hem d'encapçalar una proposta republicana, convèncer la gent que no hi ha més opció que la República i que la independència, i fer-ho doncs, a peu de carrer, fer-ho des dels pobles, i una mica aquesta serà la nostra feina i l'anirem construint, que tenim un projecte doncs, molt important, acabar aquest any de govern, i per part meva sobretot liderar doncs, ja un nou projecte pel 2023, 2027, i el que vingui després. Suposo que comencen ara uns mesos frenètics, on s'ha de començar a construir al voltant d'aquesta decisió d'avui, tot un nou un projecte engrescador, com deia fa un momentet. Si miréssim ara l'agenda d'en Joan Masferrer, que és el primer que et podem trobar en aquesta línia de treball a partir d'ara. Bé, anar a treballar demà. Tinc feina al Parlament de Catalunya, avui m'he agafat allò migdia teletreballant i migdia lliure per poder preparar aquesta assemblea, però demà torno a treballar doncs, al Parlament de Catalunya, que estic allà com a assessor tècnic, he estat fent uns mesos també de coordinador del grup, i aquest juliol hauré de treballar allà i compaginar ja doncs, amb aquest tàndem que hem decidit muntar amb aquesta candidatura. La Núria Pujolàs serà proposada com a número 2, la Núria Pujolàs és regidora de Cultura, és una persona molt coneguda i crec doncs, que és un valor, creiem que és un valor doncs, importantíssim, i va entendre doncs, que jo volgués anar de cap de llista, però que ella doncs, també té, mereix
fer aquest tàndem. Per tant, amb ella treballarem colze a colze i prepararem ja un projecte doncs, pels propers mesos. Però l'estiu ens el prendrem més aviat de pensar, de reunir-nos amb gent, coses més tranquil·letes. Potser doncs, acabarem d'entendre idees per arrencar doncs, el setembre. De pensar també que ve la Festa Major, que ve també doncs, el govern tenen doncs, també la feinada del porta a porta de residus, que començarà el 15 de juliol. Per tant, d'alguna manera doncs, acabarem doncs, de fer trobades, potser petites sectorials, potser petits temes, però serà tranquil i a partir del setembre arrencar ja doncs, això que deia abans, aquesta xarxa que necessita tot projecte polític, doncs tornar-la a trobar, tornar doncs, a moure, a dinamitzar i d'alguna manera aquest projecte, aquesta llista i aquest programa i el que sigui, construir-la no només des d'una militància pura i dura, sinó també amb tot un entorn que crec que vol sumar també en aquest projecte i que vol ajudar-nos doncs, a prioritzar el Cardedeu que volem. Ens has desvetllat ja un dels noms d'aquesta llista, Núria Pujolàs. No sé si hi ha algun altre nom que ja tinguis clar d'alguna manera que encapçalarà d'alguna manera aquestes posicions inicials i possibles regidories. No, la veritat és que no. El que està clar és que si jo encarçaré la llista, proposaré a l'Assemblea que la número 2 sigui la Núria i a partir d'aquí també farem un treball doncs, d'anar a buscar quina és la resta de la llista i quin és l'equip i quines figures i quins perfils. Pot haver-hi gent que continuï del govern actual, com també pot haver-hi gent doncs, que tenim clar també que ens volem rejuvenir la llista, volem donar també doncs, tot el perfil social davant de la importància del que deia, d'aquesta necessitat d'una clara acció social per part de l'Ajuntament, que ja s'està fent, però que volem potenciar molt més i amb això doncs, construirem. No hi ha pressa, o sigui, la llista pot sortir molt més endavant, però el que està clar només és aquest jo com a cap de llista i la Núria Pujolàs doncs, que la proposaré com a número 2 i que crec que segur, igual que l'Assemblea doncs, avui ha optat per la meva candidatura, segur que aprovarà també la Núria com a 2 i la resta doncs, tenim feina per davant i ja vindrà i ja segur que hi haurà molta gent doncs, que tindrà el potencial doncs, per ajudar-nos a tirar endavant. Repeteixo, d'aquí un any, queda un any de feina i per tant doncs, d'aquí un any. Ja per acabar, Joan Esferrés ja havia estat a l'alcaldia fa uns anys, en un període curtet de temps, però ja hi havies estat. Quina diferència ja hi ha entre aquell Joan Esferrés i el d'avui? Sobretot les canes, això és el més important, ja es nota moltíssim quan miro fotos, però sobretot les canes. Jo crec que, bé, anava molt empenta, era molt jove, quan vaig començar la candidatura, al final quan vaig ser alcalde ja tenia 30 anys, però vaig començar amb 29, i bé, tenia molta empenta, jo crec que tanta com ara tinc experiència, ara tinc maduresa, que també en tenia, però d'alguna manera doncs, hi ha aquesta experiència. També potser una mica més de calma, sóc una persona nerviosa, he estat nerviosa avui quan parlava i estaré nerviós en molts moments i m'hi veureu, però també una mica més de calma per també reflexionar les coses des d'una certa visió més àmplia. I bé, no ho sé, jo crec que hi ha tantes ganes com sempre doncs, de transformar les coses, de veure com es fa realitat, no? De treballar per un poble que bé, tothom pel seu poble és el millor, segur, no? Però per mi Cardedeu doncs, és únic, és especial, té moltes coses. La tele de Cardedeu n'és una, no? Té aquesta comunitat que de seguida te'n fa un projecte important. Això no passa a altres llocs, i ho he dit també avui en el comentari o en la intervenció que he fet a l'Assemblea, no? Que a part de tots aquests valors que necessiten, doncs, aquest model comunitari de Cardedeu és el que també estem obligats a potenciar, perquè a Cardedeu hi ha tot un teixit, hi ha tota una gent, hi ha tota una voluntat de fer comunitat, i això des de la Cardedeu és una de les prioritats a impulsar, no? Per tant, doncs, no ho sé, ja et dic, tanta empenta, una mica més de maduresa i moltes ganes perquè realment doncs, m'apassiona i no sé, espero fer-ho bé. Doncs moltíssimes gràcies, Joan Esferrés. Deixem que puguis anar a seguir a parlar amb tothom perquè t'hem segrestat quasi al final d'aquesta assemblea. Moltíssimes gràcies i seguirem ben de prop tota l'evolució del que ens espera els propers mesos. Gràcies a vosaltres. Moltes gràcies. Doncs, Núria, us torno un relleu cap a l'informatiu, que pugueu continuar amb les notícies d'aquesta nit, però tot un honor, d'alguna manera, obrir aquest informatiu amb aquesta primícia, el resultat d'aquesta assemblea d'Esquerra Republicana, on ja tenim candidat per Esquerra Republicana per les properes eleccions municipals del 2023. Gràcies. Continuem ara amb el porta a porta i és que continuen les sessions formatives del porta a porta. En principi, des d'avui i fins al 14 de juliol es pot recollir el kit porta a porta a la Tèxtil Race. A la web de l'Ajuntament podeu consultar doncs, les sessions informatives que et queden si encara doncs, no heu anat a la de la vostra zona. El porta a porta encara no ha començat a Cardedeu, però sí les sessions informatives. Després d'una setmana de xerrades, des de Ràdio Televisió de Cardedeu hem volgut saber quins coneixements tenen els cardedeuencs i les cardedeuenques sobre el nou sistema de recollida i què n'opinen. Bueno, jo, veient a Sant Antoni de la Major, que ja ho fan, ja m'havia informat una mica com anava allà i crec que és una cosa que és el futur, no? Com han estat dient.
Doncs, bueno, d'oïdes, perquè primer va començar a Llinars i per amics que tinc allà, doncs ja sabia que això arribaria algun dia aquí. I llavors, de cop, un dia, buah, fins al dia 15. Jo l'únic que he llegit és els pobles en els que els hi ha anat malament i que han hagut de tornar enrere. El que no sé és per què els hi ha anat malament i per què han hagut de tornar enrere. Però malgrat que ells diguin el que vulguin, però n'hi han hagut més d'un que ho han deixat estar perquè no els hi ha funcionat. Jo l'únic que sabia és la carta que han enviat a casa. Abans, prèviament, no estava informada del tema. La meva parella viu en un poble que sí que es fa porta a porta i ja sabia més o menys com funciona. Una mica atabalada, eh? Perquè quan t'expliquen aquest cubell, això, l'altre... Vull dir, ha sortit una mica atabalada. I m'han quedat algunes dubtes. Jo crec que hem de fer un esforç perquè tot funcioni bé. Vale, i a veure si ens en sortim. No tinc ni idea, això sí que no ho sé. Al principi, com tot costa, canviar costa molt, però bueno, és una cosa que suposo que hem de fer i bueno, a poc a poc ja es veurà. En principi sembla que serà útil, el que passa és clar, tens coneixement d'altres municipis que no els hi fa gaire gràcia tenir-ho. A Sant Celoni van dir que tenien moltes rates últimament i és clar, això t'espanta una mica. O sigui, però esperem que vagi bé. Sí, jo crec que funcionarà, sí, estic seguríssima, perquè tinc amics, amistats, que sí que esperaven com aquesta decisió de l'Ajuntament i de les institucions, sí. Perquè ens expliquin què és el que pretenen que fem. Que ens en sortim o no, doncs jo ja no ho tinc tan clar, honestament. Sí, jo ho he entès perfectament i sé com s'ha de fer. Ara veurem si després dona resultat. Ara hi ha merda en Ronancla i Català, n'hi haurà el doble. N'hi haurà el doble, perquè a veure, el que hi ha ara és el que hi hauria d'haver, perquè això la gent gran, per començar, no entendran res. I si ja et dic, si abans hi havia porqueria, ara n'hi haurà el doble. Jo no tinc res més que dir. Aquesta setmana hi ha noves sessions informatives. Tot i això, el nou sistema no començarà fins al 15 de juliol. Les associacions de veïns neixen als anys 60 i 70 per poder recopilar les queixes dels veïns i veïnes del barri, però també per organitzar activitats culturals. A Cardedeu, com a la resta de municipis, una de les problemàtiques que tenen ara aquestes associacions és el relleu generacional. A Cardedeu, la primera associació de veïns va néixer el 1979 i des de llavors pràcticament són les mateixes persones les que tiren endavant el projecte. Hi ha moltes associacions de veïns aquí a Cardedeu que han acabat desapareixent i d'altres que només es reuneixen per fets puntuals o problemàtiques que tenen com a barri. Fa 27 anys, el 1995, va néixer l'Associació dels Veïns del Centre de Cardedeu, associació que des de llavors s'encarrega de la Fira de Nadal i del Bicivil a una gimcana en bicicleta per Cardedeu. Aquesta és una de les poques associacions que queden actiu. Fa temps que busquem, doncs, que ens rellevin, no? Però costa, costa. La gent, el dia que fem l'acte, surt gent de tot arreu, oi? Us vindré a ajudar, aquell dia vindré. Però el dia a dia, les reunions, les trobades, l'organització, preparar-ho, trucades, mil coses que hi ha per organitzar una festa o un esdeveniment, costa, costa molt. Per fi hem trobat la Laia Cruixent, una noia jove, arriada, ha entrat amb moltes ganes, amb un grup de dones, companyes i amigues seves, i nosaltres encantats de la vida. L'Associació de Veïns del Centre de Cardedeu ha fet un pas més per poder-se mantenir en actiu i actualitzada. Des de fa uns mesos tenen compte d'Instagram i ja han arribat als 1.000 seguidors. El Bicivil ja el van organitzar les dues generacions juntes i el següent repte és la Fira de Nadal d'aquest any, on els que estaven des de fa 27 anys al capdavant començaran a fer un pas al costat. Dissabte, els Diables de Cardedeu van tornar a omplir els carrers de llum i pólvora a la Festa del Foc. Aquest any es va organitzar activitats durant tot el dia i van estar acompanyats dels Diables de Granollers. Després d'un any amb la Festa del Foc adaptada a les necessitats sanitàries, els Diables de Cardedeu han tornat a celebrar la seva festa grossa pels carrers de la vila. Respecte a l'any passat, que vam fer
una festa del foc adaptada, molt estàtica, a Can Mills, doncs hem tornat a l'origen, hem intentat reduir la llegenda, però al final ens hem començat a liar, hem fet un correfoc amb infants, sobretot, que hem destinat la llegenda, tot el que és la festa del foc, més a la part infantil. La festa del foc enguany s'ha celebrat durant tot el dia i ho varen poder compartir amb els Diables de Granollers com a colla convidada. Enguany hem fet un intercanvi amb les colles de Granollers i la veritat és que està molt bé, perquè nosaltres a l'octubre anirem a Granollers i ells han vingut ara per la festa del foc i bueno, han vingut 150 persones de Granollers i bueno, ja es veu l'ambient, no? La jornada va començar amb l'Alícia Molina i la llegenda del Berro pels més petits de la casa, un concert vermut amb el Jaume Arnallà i un taller de pintar cartrons. Els protagonistes de la tarda van ser les colles infantils dels Diables, que van fer un correfoc i un lluïment a la plaça de l'Església. La nit va continuar amb el sopar popular a la plaça Sant Corneli, on els assistents varen poder gaudir de ben a prop de la representació de la llegenda del Berro. La nit va acabar amb els balls del Berro i del Drac de Granollers, el correfoc amb la colla jove dels Dimonis i dels Diables de Cardedeu i amb el concert amb el grup de música Set de Rumba. I el foc que va arribar dijous a Cardedeu va ser el de la Flama del Canigó, una festa que ha recuperat espais al municipi i ha sumat entitats com Cardances al Polvorí i l'Esplai Bruixes i Bruixots dels Escorralots. La Flama, el foc de la llengua, és el nom de la revetlla de Sant Joan d'aquest any a Cardedeu. Una revetlla de Sant Joan que començava amb una gincana d'aigua i llimona de càrrec de l'Esplai Bruixes i Bruixots dels Escorralots. I és que aquest any no ha estat només Òmnium Cultural qui ha organitzat la Flama del Canigó, sinó que han decidit organitzar-la amb diferents entitats del poble que treballen per promoure la cultura des de diferents vessants, ja sigui en l'àmbit cultural, polític, lingüístic o associatiu. Un cop acabada la gincana va arribar la Flama a Cardedeu amb l'encesa del pebeter i la lectura del manifest que aquest es va fer a càrrec de la comunitat educativa de Cardedeu. Aquest any estem rebent una gran política repressora pel que fa al català dins les aules i és per això que enguany el tema de la revetlla és la defensa del català i es llegirà un manifest a diverses persones del món educatiu, des d'exprofessors, actuals professors de l'institut i estudiants s'han unit i llegiran un manifest per defensar el català a les aules i blindar el model de política lingüística que és imprescindible per continuar assegurant la supervivència del català. Un cop acabada la lectura del manifest, es va fer l'encesa de la foguera i el clàssic sopar popular on cadascú portava el seu menjar. La nit acabava amb cardances i el grup Nini amb balls tradicionals i a mitjanit concert amb l'Holandès Rinos i el Polvorí de Cardedeu. El Club Bellesa de Rítmica va aconseguir pujar fins a 11 vegades a la final dels Jocs Escolars celebrats a Amposta. Va ser un cap de setmana molt intens on el club va participar amb 12 representants, entre elles 4 conjunts. Fins a 11 vegades va sonar el nom del Club Bellesa de Rítmica a la final nacional dels Jocs Escolars. Amposta va acollir els jocs on el club cardedeuenc va aconseguir 4 bronzes, 5 plates i 2 ors, sent així un rècord pel club que va demostrar el bon treball realitzat durant tota la temporada. Bueno, primer vaig anar 2 cops en conjunt a la final de Catalunya, però aquest era el primer cop en individual. Per arribar a la final de Catalunya vaig haver de guanyar la comarcal, que hi havia molt de nivell, fins que vaig arribar a la final de Catalunya. I, bueno, encara que va anar una mica, va estar bé, però bueno, vaig tenir moments millors, vaig ser campiona. Tot i ser la primera vegada i que hi havia bastant nivell, vaig quedar subcampiona individual i terceres en conjunt. Tot i ser la primera vegada vaig quedar subcampiona individual i tercera en conjunt. Ara el Club Bellesà està organitzant els entrenaments de tecnificació per preparar-se per la propera temporada.
El passat 15 de juny a l'Esbarjo, el Club Handbol Cardedeu va fer l'acte de presentació de la nova junta directiva, juntament amb la nova coordinació tècnica del club, que s'han renovat després de 6 anys de mandat. El Club Handbol Cardedeu és un club amb 63 anys d'història i que actualment compta amb 242 jugadors d'un total de 19 equips. Aquesta darrera temporada, els seus dos equips sèniors han baixat de Lliga Catalana a Primera Catalana, però el Cardedeu afronta el final de temporada amb optimisme, de cara a poder remuntar en la temporada que ve. Una temporada amb una junta directiva renovada. S'ha acabat el mandat actual i David Colomer passarà a ser el nou president, amb Guillem Mitjà com a secretari, Lluís Talents com a tresorer i Albert García, Salva Ribalta i Manel Martín com a vocals. He fet una junta renovada, diguéssim, i la idea és una mica continuar amb la idea que es portava, però intentarem fer un pas endavant en el que és el nivell competitiu dels equips. Tenim una massa de jugadors molt important i ara el que volem és fer un pas endavant en la competitivitat dels nostres equips. Aquesta nova junta directiva, juntament amb la nova coordinació tècnica del club, van ser presentats en un acte el passat 15 de juny a l'Esbarjo. Acte on també es va aprofitar per fer un homenatge a la jugadora Mireia Boter. Per arribar a anar seleccionat amb una convocatòria de la Federació Espanyola, doncs has de tenir unes qualitats que en el cas de la Mireia són innegables, però bueno, ens sentim molt orgullosos perquè vol dir que els tècnics del club han sabut doncs, treure profit de les seves qualitats. I la veritat és que el que ens agradaria a nosaltres és que no fos una excepció, sinó que cada vegada més doncs, puguem tenir jugadors d'aquest nivell. Doncs això és tot. Nosaltres tornarem dilluns vinent amb un nou Cardedeu informatiu en directe. Aquest dijous hi ha ple des de la sala de les columnes. A banda, podrem recuperar doncs, el directe de la Maria López amb el que ja heu conegut, Joan Masferrer, el nou candidat d'Esquerra Republicana de Cardedeu. Abans, també des de l'equip de Ràdio Televisió Cardedeu, volíem felicitar doncs, a la Marina i al Carles, que hi va ser el seu aniversari. Que passeu una molt bona setmana. Bona nit.